Benvolguts compatriotes, demà tenim, encara que estiguem lluny i alguns a la presó, una cita per expressar amb un clam unitari, amb un clam alt i clar, que volem llibertat i volem democràcia, que volem tota la gent que és a la presó o els que som fora a casa, en llibertat, fer allò que els ciutadans ens van encarregar el 27 de setembre del 2015, que és lluitar per les nostres institucions, per les nostres llibertats, per la nostra manera i el nostre dret de fer un país nou, un país millor, un país diferent. No ens deixem atemorir, no ens deixem atenallar per aquells qui voldrien imposar la llei del 155, que voldrien retallar les nostres llibertats i que voldrien anorrear, vexar, humiliar les nostres institucions. Com hem fet sempre en tots els 11 de setembre, de manera pacífica, d'una manera absolutament transversal, ara, demà a la tarda, ens hem de tornar a fer sentir. Que tot el món escolti aquestes veus plurals que enviem un missatge molt nítid i molt clar. A l'estat espanyol, així no pot continuar. A la comunitat europea, deixi de mirar a un altre costat. A tots els demòcrates del món, dient-los que hi ha un poble dempeus, digne, que no hi haurà barrots ni exilis que el puguin dissuadir de voler fer possible allò que els és permès a la majoria de pobles demòcrates del món, que és decidir lliurement el seu futur, i decidir-ho a través de les urnes, ni amb violència, ni amb repressió, ni amb fiscals, ni amb jutges, ni amb governs autoritaris, ni amb governs imposats, sinó a través de les urnes, que és la manera de saber la voluntat popular. Som-hi tots, us necessitem molt actius, us volem sentir, i segur que els que som a Brussel·les o els que són a la presó sentirem el vostre clam demà. Moltíssimes gràcies.